Bé, abans que començar, saludar el Jorge, que ens està seguint des de la distància i ens veurà per aquella càmera d'allà. Un petó a la Muriel per la gent que la coneixia i tenia relació amb ella i un petó molt gran al Pablo allà on sigui. Llavors, abans de tot, agrair-vos la vostra companyia, la d'avui aquí i la de tots els dies als carrers i a les xarxes. Moltes gràcies a l'Institut dels Drets Humans de Catalunya per el reconeixement a la nostra feina i per concedir-nos aquest any la menció Mitjans de Comunicació 2016. No deixa de resultar curiós que al marc de celebració d'aquesta jornada en defensa dels drets humans es produeixi el Parlament de Catalunya, representant de la sobirania popular, però que quan aquesta s'expressa en forma d'acció no violenta, com aquella jornada en què rodeja precisament aquest espai, es criminalitza i es persegueix la protesta social. Deia Eugene Smith que la fotografia podria ser aquella tènua llum que modestament ens ajudaria a canviar les coses. Amb aquest convenciment vam començar a acompanyar i fotografiar els moviments socials el 2011. Vam néixer al caliu del moviment del 15 de maig i portem 5 anys fotografiant els moviments populars de Barcelona. Hem cobert també lluites socials concretes a altres punts de l'estat espanyol, com la revolta dels miners d'Astúries i les marxes de la dignitat a Madrid, entre altres. En els darrers mesos ens hem volcat a cobrir la crisi migratòria, a Calais, a Lesbos, a la frontera serbo-croata o a Macedònia. Fotomovimiento funciona a partir de robar hores de son, salut i els pocs diners que tenim les persones que l'integrem. Funciona a partir de resiliències compartides, solidaritats vàries, suports mutus, estima i afecte. Tendresa, doncs, compartida i fermesa quotidiana. Kapuscinski deia que per exercir el periodisme, abans de res, cal ser bons éssers humans. Les males persones no poden ser bons periodistes. Si s'és una bona persona, es pot intentar comprendre els altres, la seva fe, les seves intencions, els seus interessos, dificultats i tragèdies. És possible que en el nostre cas el procés hagi sigut exactament a l'invers i que hagi estat precisament des del treball de Fotomovimiento que totes hem passat per un procés de creixement personal que ens ha conduït a ser més receptius i més empàtics amb les persones que ens rodegen i els seus somnis i els seus problemes. En aquest context de les acampades a les places on comença a funcionar la Comissió de Comunicació a la plaça de Catalunya és on apareix el nostre grup, igual que d'altres, 15MTB, i espais de comunicació que naixen de la necessitat d'explicar la història des de la base, des de l'acompanyament diari dels moviments socials. Deia Eduardo Galdeano que sueñan las pulgas con comprarse un perro y sueñan los nadies con salir de pobres, que son seres humanos, que no son solamente recursos humanos, que no tienen nombre, sino números. Pues bien, nosotros somos parte de los nadies. Apareixem en un context on els mitjans de comunicació han perdut la seva independència. Les línies editorials han estat segrestades pels grans accionistes que s'asseuen als consells de redacció. Les companyes de Cafè amb Llet ens ho van explicar molt bé. La independència de la premsa és un dels pilars fonamentals en un règim democràtic. Quan bancs i corporacions són qui financen i dirigeixen de facto els grans mitjans, quelcom essencial es trenca en el nostre dèbil sistema de llibertats. Una part fonamental dels drets humans, com és el dret a la informació i a la llibertat d'expressió, desapareixen. Aquest assalt del gran accionariat als mitjans de comunicació per convertir-los en altaveus dels seus propis interessos va ser possible, entre altres raons, per la crisi del sector, obstinat en mantenir unes colossals estructures editorials en un món en què la tecnologia proporciona una immediatesa i una globalitat mai vistes. Això provoca que les formes de distribució i generació de notícies com les coneixíem en dècades anteriors hagin quedat obsoletes. És per aquesta raó que quan es prenen els carrers i les places el 2011, els mainstream media miren cap a una altra banda, manipulen dades i manipulen els successos, conscients del perill que per als seus interessos suposa una societat mobilitzada i en procés d'empoderament i disposada a canviar les regles del joc. Com deien,
La nostra aportació dins dels moviments socials s'ha centrat en fer dons d'altaveu, portant 5 anys fotografiant la dissidència que no pas la delinqüència. Aquesta és una fina línia que, prèvia decisió manifesta, els grans mitjans de comunicació de masses, legitimadors de realitats, sovint decideixen esborrar. Creen així aquesta noció de sinònim entre una i altra, entre dissidència i delinqüència, l'imaginari col·lectiu dels terroristes, dels violents. Aquell imaginari col·lectiu que empenya a càrrecs públics, a l'exconseller d'Interior en aquest cas, a afirmar que aniríem fins als límits de la llei i una miqueta més, com amb els titaires, potser. La realitat socioeconòmica de Barcelona és dramàtica. Partint de les desigualtats de classe, ens trobem en una ciutat on hi ha gran varietat de renta i esperança de vida segons barris. Amb una ordenança del civisme amb fonaments higienistes aprovada el 2006 que monopolitza i fiscalitza l'ús de l'espai urbà, amb processos galopants de gentrificació. Envelliment i longevització de la població, desigualtat i gatització, mercantilització i prostitució cultural, control social i disputa de l'espai urbà, interessos públics, interessos privats i portes giratòries. Els barris, amb més esperança de vida, més renda familiar disponible i més nivells de salut, hi ha també majors xifres de nivells d'ensenyament. I no ho diem nosaltres. Amb la crisi econòmica es triplica la població amb rendes molt baixes, del 4,1% al 2007 al 15,5% al 2014. Els barris amb rendes mitjanes ja no són ni la meitat dels 73 que hi ha a Barcelona. Són dades obertes que es poden trobar al Departament d'Estadística de l'Ajuntament o a l'informe anual de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Podem parlar de ciutadanisme, podríem recuperar el concepte de classes socials, tot i que no estigui tan de moda últimament. Vivim en un món on dominen els termes excel·lència i rendibilitat, un món on les aparences i la impunitat s'imposen. Les societats distòpiques, que ja ens avançaven les grans obres de ciència-ficció, són el nostre present. Orwell tenia un gran germà, un ull vigilant que controlés tota la informació, un estat policial i repressiu todopoderós. La por de Huxley era que la informació en sobrepassés, que la confusió no deixés diferenciar veritats i mentides. Tenia una societat on allò trivial, allò accessori o allò superficial fossin el centre de la vida de les persones, mentre que la informació i el coneixement de la veritat fossin despreciats per la població. El control, dolor i repressió per una banda i la banalització hipnòtica dels desitjos per altra són dos eixos fonamentals que s'estan fent servir per eliminar allò que coneixíem com drets humans. Ja no som ciutadans, som consumidors, abracent còmoda i voluntàriament la brillantor d'allò banal. Ray Bradbury, a la seva novel·la Fahrenheit 451 de l'any 1953, projecta sobre el nostre present una realitat sinistra. Aquest món on la filosofia ha estat eliminada dels ensenyaments mitjans, on les universitats han deixat de ser l'alma mater per a convertir-se en fàbriques de treballadors especialitzats. Aquell món on les televisions són botigues de banalitat, aquell món és el nostre món, és el nostre present. No és que el sistema sigui així de dolent, senzillament és que els drets humans no són bons per al negoci, no és res personal. Se'ns empenya cap a un espai relacional i de desitjos que acaba en l'esfera personal, o com molt amb la del nostre cercle de relacions familiars properes. L'aïllament i l'individualisme fan que la por al diferent a l'altre sigui fàcil de vendre avui en dia. Perdre la capacitat d'empatitzar amb el construït com a diferent és el primer pas per convertir-lo en l'enemic. L'altre passa a ser el que ve de fora, atemptar contra el que percebem com el nostre. És l'enemic i l'enemic no té drets, cap expulsar-lo i, si és precís, eliminar-ho. Les fronteres s'han convertit com a territori i com a concepte en el centre i l'essència d'una ideologia hegemònica, postcolonial i excloent. Davant d'això ens queda la solidaritat i l'empatia, els nosaltres sobre el jo.
Segons l'informe del 2015 publicat per la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat, en els darrers 15 anys, 22.500 persones han mort al Mediterrani durant el seu procés migratori. Són persones amb noms i cognoms. Enmig d'aquestes xifres s'imposen els anàlisis biaixats i endocèntrics que construeixen a les persones migrades com a alteritats potencialment perilloses. En els nostres últims treballs hem fotografiat i parlat amb els diferents actors implicats en les zones frontereres europees, on s'està produint el major èxode humà que viu a Europa en les darreres dècades. Èxode que evidencia les misèries de les grans organitzacions no governamentals, de les forces i cossos de seguretat dels països receptors i de l'Europa institucional racista i xenòfoba. Ens preguntem també, des de fa anys, fins quan seguirem suportant que forces policials entrin a ateneus i centres socials a les 6 de la matinada amb armament militar. Fins quan suportarem que segueixin construint aquest discurs de la por, del terrorisme anarquista, d'operacions pandores i pinyates, de destruccions d'espai de cultura de base. Espais que generen aquella riquesa arrelada al batec dels barris, que sovint no entenen, que quan pretenen decapitar ensenyen les urpes. Can Vies o la Carboneria en són bons exemples. Pepa Plana, Premi Nacional de Cultura de l'any 2014, recordava el seu discurs als seus inicis en la desapareguda casa autogestionada de la Vaqueria, en una clara mostra de recolzament a llocs emissors de cultura popular o de base, com els que dèiem. Es preguntava si la nova remesa de premis nacionals estaria en cases ocupades. Un dels meus companys amb qui ens hem creuat durant aquests anys diu que ja està bé de tanta criminalització. Posem les víctimes dels acomiadaments, les víctimes dels desnonaments, som qui integrem la precarietat i som les represaliades i les criminalitzades. Ens vam equivocar en el moment en què vam acceptar treure del nostre bagatge, del nostre arsenal de lluita, treure la violència perquè no vam definir què és la violència. La vam deixar la definició a gent que es reuneix precisament en espais com aquest de forma quotidiana i aquesta definició va ser emprada en contra nostra. La violència i l'exercici la practica aquella gent que ens condemna a viure una vida de misèria, que ens aboca a la precarietat laboral perpètua, a no tenir temps ni per respirar ni per passar amb aquelles que estimem. Doncs girem la truita. Violència és viure por. Por que desapareix gràcies a la perseverança quotidiana i de gota malaia que caracteritza els moviments socials. Imagineu-vos que un dia nosaltres diem que ja en tenim prou i decidim fer-los fora. Por amb la que ens llevem tants dies i durant tant de temps, però que s'esvaeix en les lluites i fraternitats que generem. I ja per acabar, voldríem expressar un seguit de punts breus. Agraïa de té compte l'acompanyament i la publicació del nostre primer llibre fa gairebé un any. Un dels punts claus del treball de té compte es basa en la recuperació de la memòria històrica de les vençudes, que com diria aquell, que també ha estat vinculat amb persones acusades d'enaltiment al terrorisme, l'única pàtria digna d'aquest país està a les cunetes. En referència concreta a aquesta menció de Mitjans de Comunicació 2016, en record i basada en allò d'entre totes, tot. Per nosaltres, humil humor, humil honor, gràcies a totes aquelles incansables i represaliades per deixar-se la pell lluitant per poder tenir una vida digna de ser viscuda. Gràcies també a les companyes del Pati Llimona per oferir-nos sempre refugi, suport i calidesa. Una forta abraçada a les companyes que han patit repressió. Gràcies per ensenyar-nos senzillament dignitat i resiliència davant d'un estat que mutila i tortura a la protesta social. No ens oblidem ni ara, ni aquí, ni mai, ni enlloc, de la Patricia Heras, ni del Juan Andrés Benítez, ni del Pedro Álvarez, ni de totes aquelles anònimes, ni de la LIC, ni de Yassir. Igual que no ens oblidem del càncer patriarcal que maltracta i assassina i s'expressa en mil subtileses diferents dia rere dia. Per últim, m'agradaria llegir-vos una petita llista de desitjos que vam escriure. Primer, que es compleixin amb les línies bàsiques de la Constitució i els tractats assignats en matèria de drets humans. Segon, que es garanteixi una veritable independència del poder polític i judicial, sense repartir-se jutges i fiscals als organismes judicials com una vulgar subhasta.
3. L'article 14 del capítol 2 diu que els espanyols són iguals davant la llei sense que pugui prevaldre discriminació alguna per raó de naixement, raça, sexe, religió, opinió o qualsevol altra condició o circumstància personal o social. Res a dir. 4. Els articles 20 i 21 de la secció primera garanteixen la llibertat d'expressió, el dret a manifestació i reunió, prou detencions arbitràries per coartar la llibertat d'expressió i comunicació, prou mordasses. Cinc, que es compleixin els convenis internacionals subscrits sobre aquestes llibertats, com l'article 10.1 del Conveni Europeu per la Protecció de Drets Humans i de les Llibertats Fonamentals, desobediència frontal de la Llei de Seguretat Ciutadana. 6. Article 27 de la secció primera garanteix el dret a l'educació. Tota la població té dret a una educació gratuïta, universal i de qualitat, independentment de la seva classe social. 7. L'article 35 de la secció segona garanteix el dret a la feina. Quina gràcia, oi? 8. La Constitució també resa que tots els espanyols tenen dret a gaudir d'un habitatge digne i adequat. És un dels drets fonamentals que els darrers governs han convertit en un sarcasme. 9. Que es completeixin escrupolosament i s'habiliten els fons necessaris per a que l'article 43 no quedi reduït a un acudit macabre, on la llei diu que és responsabilitat dels poders públics organitzar i tutelar la salut pública a través de mesures preventives i de les prestacions i serveis necessaris. 10. Que s'habiliten els fons i es promoguin les lleis necessàries per a la protecció efectiva de la dona davant el terrorisme masclista. 11. Que es compleixin amb els tractats internacionals subscrits per l'acollida de població migrant, tant per raons de persecució política com pel deteriorament del seu entorn econòmic i ecològic, del que en la majoria dels casos són culpables directe o indirectament els governs o les empreses occidentals. Per tant, és imperatiu el tancament immediat dels centres d'internament. Un tracte digne a la població migrant, el mateix tracte que hauríem desitjat per nosaltres en èpoques de guerres civils i penúries econòmiques. No fa ni 100 anys d'això. I per a terminar, el punt número 12 és una idea de Sílvia, i que és una petició. És la creació a Barcelona d'un institut d'educació secundària Patricia Heras, Juan Andrés Benítez, igual que com existeix a Nova York l'Institut Harvey Milk, com a centre educatiu lliure d'assetjament on es respectin i es facin respectar totes les opcions de sexe, gènere, orientació emocional i sexual. Són tantes les lluites que segurament ens haurem deixat alguna i segurament faltarien cadires en aquesta sala per representar-les a totes. Gràcies i seguim, com sempre, fins que arribi el dia que durarà anys.